la temàtica està prou clara, que és la de així, no? La de casa. I això es veu... Sí, exacte, en els paisatges i bueno, en els bodegons el mateix. Lo que se veu en els bodegons sempre són coses, doncs mira, hi ha un mantell de Manila, no pense que és, no? I pues sempre tornava com a que així, a casa. En aquesta època en què estigueren treballant i compartint l'estudi, pues la veritat és que sí que n'hi havia ahí, tant ell m'influenciava a mi, perquè, vamos, a mi m'ha influenciat molt des de sempre, i jo crec que a ell jo també l'influenciava en aquest aspecte que tu has dit, en tema de, a lo millor, pues, intentar buscar unes composicions com més elementals, més sòbries, en fondos més plans, i això ell sí que realment aprofitava aquestes idees i sabia treure-li un partit molt gran.